passa? Jo he titulat el meu projecte Gallines de Pastura perquè el que faig més aviat és sortir una mica del marc reglamentat de, que seria doncs, ous ecològics o ous de pagès, i passem a tenir en compte tot el que seria l'entorn en què campen les gallines i saber que, bueno, on, per exemple, on estan ara, és un entorn que ja comença a estar una mica degradat. I pensem que si això fos, si aquestes gallines estiguessin aquí un període bastant llarg, tendiria aquesta zona a desertitzar i, per tant, perdria l'encant que tenen per buscar insectes, per menjar brots, tendres, buscar entorns on, jo què sé, camuflar-se o espolgar-se els paràsits. I el que fem és, quan ja està degradat, les canviem de lloc. També respectant el que seria la regeneració del terreny, perquè li donem el suficient temps perquè aquest terreny pugui regenerar-se de nou, i quan tornem en aquest punt inicial estigui un altre cop amb el seu vigor, amb la seva biodiversitat i les plantes ben crescudes. Aquesta zona és on hi havia les gallines, està menjat i està inclús ressec, no?, una mica. I aquesta zona on no han estat està alta, verda, i segurament si això ho deixéssim així, les zones pues, acabaria tota menjada. Perquè després diguin que les gallines no pasturen. A mi sempre m'agrada dir que jo cuido gallines, però sí que és veritat que els números han de sortir d'alguna manera, i com surten és amb la venda dels productes que generen aquests animals, que són els ous. En quant a la regeneració del sòl, com que són tècniques o manejos que no estan molt implementats, no es coneixen molt, no hi ha pagesos disposats a pagar per això. Però sí que hi ha molts interessats en que s'implementi dins del seu territori, dins del seu terreny. Per tant, el model de negoci és vendre ous i després, no sé, si és més conegut això, podries intentar dir, escolta, doncs, l'aport de nutrients que porten aquests animals pel teu camp de fruiters potser té un valor afegit amb això. De moment, no. Aquí no vinc des de dilluns, i això és el que em post des de dimarts matí fins avui. Jo sóc biòleg, llicenciat, i estic estudiant un màster de bioinformàtica, però no dedicar-me ara mateix, no em dedico res més que intentar-les cuidar i progressar dintre del meu terreny professional. M'he empapat de gent com Richard Perkins o Joel Salatin, que implementen aquests models a una escala molt major i intenten fer-ne un model de negoci, un model de vida. I sí, evidentment, no m'hi veig, la veritat és que sí, el contacte amb els animals i amb la natura és una cosa que em crida, sí. És una prova pilot, sempre dic. I de moment està sent experimental, però tot de cara a poder-ho escalar i poder ser sostenible econòmicament, que jo sempre dic que el fet de ser sostenible també incorpora la vessant econòmica, i no ens n'hem d'amagar, perquè que sigui eficient econòmicament vol dir que és replicable. I això és el que realment aporta valor i el que fa que progressi i que es pugui portar a més llocs aquest model. Perquè si no és rentable econòmicament vol dir que això es pot quedar aquí amb algú que té aquest amor a l'art, però no progressarà més enllà. Em dic Beta, sóc estilista de moda i em dedico a comunicar a través de la roba. Faig looks, creo looks per editorials, que són sessions de fotos, per videoclips, per curtmetratges, i doncs sóc de tot el departament aquest de vestuari, no? Doncs qui es dedica a crear i a formar tots els looks pels models, pels personatges, pels actors, no? Per depèn de cada situació, i també, bueno, també per les persones de veu, diguéssim, també sóc assessora d'imatge. Pues mira, per les editorials, i on pues s'agafa un concepte, en aquest cas, per exemple, era la idea de l'essència d'un mateix, de fer pues un viatge introspectiu, d'experimentar una mica com ens representem, i comença pues això, amb un concepte i el vas desenvolupant.
vas creant tots els estilismes fins que, bueno, també la imatge, no? Tota la fotografia, com, què vol representar, com i per què. I després, pues, el dia de la sessió, no? Amb tots els looks ja preparats, la model també es busca un perfil concret. Al final, la manera en com ens vestim és la manera en com ens sentim, la manera en com ens representem als altres. Llavors, molta gent pensa que és una feina que no és gaire útil, no? Però al final tot el que veiem, tot el que consumim, tots els anuncis de la tele, inclús pues, cada dia, no?, anant pel carrer, tothom està intentant dir alguna cosa, amb la manera en com es vesteix, en com ho ha combinat, amb, pues, si tens un dia el teu estat d'ànim també reflecteix, no?, en la roba. Llavors, al final és un llenguatge més, com podria ser el parlar, i bueno, crec que és super, super important i és, crec que és indispensable per la nostra vida, no?, social també. Ha sigut una decisió natural, diguéssim. Em va sortir de manera molt natural quan vaig acabar els estudis. O sigui, el projecte que vaig començar a emprendre, per exemple, va ser el projecte final dels estudis. I va ser aquell moment en el que vaig decidir o em poso al món laboral a buscar feina o començo a lluitar per un projecte i una idea que és 100% meva, que transmet tot el que jo vull que transmeti, amb els meus valors, amb la meva visió creativa. I llavors va ser una mica, doncs, això, un instint de dir vaig a lluitar pel que a mi m'agrada, pel que jo vull transmetre, pel que jo vull dir i de la manera que jo vull fer. I llavors va sorgir d'aquí, de voler, doncs, tirar endavant algo que fos 100% meu i que tingués la meva firma, no? Costa perquè és això, al final és una cosa que s'escapa del que nosaltres entenem com més habitual, no? Però, bueno, mica en mica. La veritat és que a la gent li resulta molt interessant i molta gent diu, ostres, és algo que necessitava i ni jo ho sabia, no? Ostres, doncs potser necessito algú que m'ajudi a ordenar el meu armari o necessito algú que m'ajudi a trobar el meu estil o tinc una reunió de feina important, no sé què posar-me, em provoca molt d'angoixa, necessito algú que m'ajudi a vestir-me i estar segura aquell dia, no? I llavors és, bueno, és una nova oportunitat també de veure altres formes de fer, no? Otro día más, otro piso más para descubrir. Soy Guillem Mestres y vamos a ver qué tal es este piso. Bienvenidos. Lo primero que encontramos al entrar a este piso es el comedor enorme y brillante que tiene mucha entrada de luz. Lo digo ya y no lo diré más. ¿A qué em dedico? Jo em dedico a complir els meus objectius, bàsicament. Ara, quins són els objectius que actualment tinc i que estic intentant complir? Un dels més importants ara és, per exemple, ser agent immobiliari i entrar dintre tot el que és el sector dels immobles, que ho estic començant a fer, porto un any i m'agrada molt, aquí a Vilafranca i molt al voltant, i és una cosa que realment m'omple molt d'alegria, de felicitat, i és una cosa que m'interessa molt, que em permet guanyar-me una vida, tot i que també treballo i soc pluriempleat perquè tinc els meus pensaments i les meves formes de generar diners i invertir-los i necessito fer-ho de la forma que crec. Ahora sí, que ya solo nos quedan decir los detalles importantes del piso. Primero de todos es el precio, que ronda los 155.000 euros. El segundo es que, como ya he dicho antes, tiene ascensor. Es una tercera planta, un ascensor que te caben unas 6 personas, unos 450 kilos, es amplio... Que ara he començat a intentar... Li pots dir diferenciar? Realment, dic diferenciar perquè a nivell català o a nivell espanyol, fins i tot a nivell europeu, no hi ha massa xitxa al respecte. Però a Espanya i a Catalunya és una cosa que no s'apreta gaire, el tema d'utilitzar més xarxes socials o provar altres formes de fer màrqueting i de crear la teva pròpia marca personal, que al final és el que t'ajuda no només a vendre més, sinó a captar més i obtenir més, donar més confiança a les persones i als clients que confien en tu, no? Al final, això a Amèrica, per exemple, que moltes de les coses que es fan aquí, com a resta del món, venen copiades d'Amèrica, el que passa que amb una caducitat, no? Que venen 4 mesos més tard. Amèrica és algo que es fa molt. I aquí no s'ha acabat d'introduir el suficient, també perquè pot ser que la gent sigui més gran i els hi costi més enganxar aquesta idea de provar coses noves. ¿Tienes tantas ganas como yo de descubrir este piso y de posiblemente comprarlo? Vamos a verlo. Hoy nos encontramos en un... Has de provar coses. Diferents, noves, innovadores, xarxes socials, el que sigui. Perquè si no, perdràs i no acabaràs trobant el que realment has de trobar i la competència, que és enorme a nivell d'immobiliàries, aquí a Vilafranca específicament hi ha potser més de 15 immobiliàries diferents i si tu no intentes innovar en coses diferents que potser no funcionen, com jo, que ara estic començant a innovar fent vídeos per xarxes socials específiques de propietats, per tal de maximitzar el màrqueting d'aquestes propietats, jo no sé si tindran bons resultats. Estic segur, de fet, que els primers mesos no tindran res de resultat.
però a còpia de provar, millorar i anar repassant és algo que confio molt en què pot acabar sent molt, molt important i pot destacar molt la meva feina com a agent immobiliari en comparació amb moltes altres. Vale. Les quatre habitacions les té. Menjador, que està molt bé l'espai, sí. La llum, i tens dues habitacions i el bany. Clar, estem parlant d'agent immobiliari, però tot el que hi ha al darrere és un pensament una miqueta diferent o contraposat a el que usualment s'ensenya o es parla o t'eduquen, que és seguir més un fil d'educació, universitat, feina fixa i tirar endavant. El que jo més, la meva forma de pensar com ha canviat a partir de la pandèmia, degut a informacions i inputs de persones diferents que tenen opinions i treballen en coses més, li pots dir lliure, més autònomes, més empreses personals, més de desenvolupament propi, m'ha acabat portant de moment, perquè després en un futur ve a saber què passa, no? Soc molt jove i les coses poden canviar i esperem cap al millor. Però de moment m'han derivat més cap al món del immobiliari, perquè és un sector que té moltes oportunitats a nivell econòmic, per descomptat, i també a nivell de gestionar millor la teva economia, a conèixer-te tu millor, a tenir més autoestima, a parlar més amb la gent, tota una sèrie de coses que et poden ajudar i que a mi, ara per ara, m'interessen. Està bé. La sortida sí que és espectacular. Sí, sí. El balcó, la terrassa, que és ample més, vull dir, té cap taula i cadires. Estic treballant ara dintre d'una agència perquè m'ajuden molts factors, tant a nivell formatiu com a nivell d'exposar-me jo al públic i de buscar-me jo les castanyes del foc, perquè hi ha alguna cosa que no he comentat i que és molt cert, no només en el sector immobiliari, sinó en el sector emprenedor autònom en general, és que tot depèn de tu i tu guanyaràs tants diners, tu tindràs tant èxit com les hores i el temps que tu li dediquis. Per tant, si tu no fas feina, tu no obtindràs resultats. Potser la manera que jo vaig fer, que em vaig dedicar al 100% a un projecte emprenedor, potser no és la manera més fàcil ni més viable, però potser es poden compensar, no? Pues treballar en un altre lloc, que vagin donant-te també experiència, perquè l'experiència que aprens emprenent és diferent a la que pots agafar pues, envoltant-te de gent que ja treballa en el sector, potser en un lloc més baix, no? En un lloc de treball més júnior, diguéssim. Però potser trobar l'equilibri entre fer el que t'agrada i el que et vagi també donant experiència i recursos econòmics, que al final també són molt importants per tirar endavant l'altre. Es parla molt també de side projects, no? De projectes a part, a banda. I està demostrat que és, si tu tens un, pots tenir la teva feina, que pot ser que t'agradi més o menys, però si tens un projecte a part que et satisfà, que et motiva i que t'omple, és un actor molt, molt important dintre de la teva felicitat. Feia anys que ho somiava, que ho planificava, i veure'l per fi fet realitat, que fa bo i 6 mesos que està implementat, és satisfactori, però alhora també mai s'acaba, no arribarà un moment que digui vale, ara ja estic, ara ja puc dormir tranquil. Però sí, sí, estic molt content. Considero que les persones que tenen menys de 30 anys són extremadament joves i per molt que tu et dediquis un any, dos anys o tres anys a una feina que creus que serà el futur i que t'anirà molt bé i després acaba fallant, no has perdut el temps, simplement t'has desenvolupat. Per tant, prova i no tinguis por. Vull dir, no estiguis tota la teva vida enganxat en una feina només perquè et dona aquells diners que necessites per viure. Això no és viure, això és ser esclau d'una feina i tindràs una vida molt trista, tindràs una vida que realment repercutirà molt negativament tant en tu com en els teus familiars, com la gent al teu voltant. Així que intenta decidir un camí que sigui més fructífer i més positiu pel teu desenllaç final. O sigui, estic molt contenta, però també és una lluita constant. I hi ha hagut moltes pujades i baixades, moltes ensenyances, i crec que el més important i amb el que més em quedo és amb el fet de que cada dia estic aprenent alguna cosa més, alguna cosa que potser no m'han donat els estudis, no? Al final el que és emprendre és com un altre estudi més de la vida, de tots els aspectes i de molts sectors també, inclús tocar coses de finances que jo no en tinc ni idea, no? I s'escapa molt del meu àmbit, però és un aprenentatge constant i bueno, això, pues, la veritat ho agraeixo molt.